Bé, bona tarda. És un plaer donar-vos la benvinguda. Avui és un acte molt especial, és el primer acte que fem en homenatge al Dia de la Dona, el Dia de la Dona Treballadora, del 8 de març. I bueno, és un plaer perquè per primer cop aquest Col·legi d'Arquitectes doncs, passa el 8 de març doncs, a càrrec d'una degana, que és Assumpció Puig, i per primer cop també una presidenta de Barcelona, que sóc jo, la Sandra Bestraten. I dir-vos que ens fa molta il·lusió fer aquest acte vinculat al Dia de la Dona, fent un homenatge a la dona que fa molts treballs que moltes vegades són invisibles. No? Evidentment, farem un acte el 7 de març, presentarem un decàleg que hem fet amb la Intercol·legial, també farem un acte l'11 de març, que us convido a que vingueu també, farem un acte molt vinculat a la vida quotidiana de les ciutats, no? Una cosa molt femenina també, i intentarem posar molt en valor no, el rol de les dones professionals, les dones arquitectes no, i totes les que d'alguna manera aconsegueixen trencar el sostre de vidre no, i arribar a llocs importants. Però també ens agrada celebrar el 8 de març pensant en totes les dones que treballen molt en el dia a dia per fer que aquest món avanci. No? I d'alguna manera ens fa molta il·lusió, doncs, gràcies a tot l'esforç que aquest equipàs ha fet, doncs, ens permetrà doncs, viatjar una mica, viatjar a Burkina, i volem donar les gràcies en especial al cònsol de Burkina Faso, al cònsol honorari, al Josep Maria Simón Comalada, també al Abdul Kiemde, que ens acompanya també en representació de Burkina Faso, i la Rosalie Belém Tugri, que és la presidenta de l'Associació de Residents de Burkina Faso a Girona i que està a punt d'arribar i que ens donarà unes paraules després no? I que d'alguna manera ens ajudarà a totes les 130 dones que ara veurem que fan aquesta tasca seran com una mica les que seran les ambaixadores no? del rol de les dones no? en el món. I no només a l'Àfrica, sinó a tot el món, perquè aquí també hi ha moltes dones que es dediquen a aspectes no, de la cura, no, la cura dels petits, la cura dels grans, la cura de la casa. No. El títol d'aquesta exposició, bueno, d'aquest documental, que serà una exposició més endavant, es diu Tangasogo, cuidem la casa, perquè el que volem és també posar molt en valor la tasca d'aquest ritual que és cuidar la casa, no? que d'alguna manera volem contextualitzar-lo aquí, no? a nivell de rehabilitació, aquí no sé què ens ha passat, que ens hem oblidat, que les cases s'han de cuidar. Sembla que ja el temps no passa, que no plou, que no, els materials no es degraden. No? I crec que aquest és un acte molt maco on reviure el record que tots tenim que el cuidar la casa no només és un ritual per mantenir-les i que estiguin ben cuidades, sinó també és un moment per passar-nos-ho bé juntes, no? per disfrutar del treball en comunitat, que és el que ens permetrà viure no? aquest gran documental que ens ha fet Agustí Coromines, que aprofito ja molt breument per presentar l'equip, és cineasta i que d'alguna manera és l'autor i ara us explicarà com s'ha cuinat aquest documental, que és increïble, al·lucinareu. Aprofito per presentar Jordi Castells, també, com a escenògraf de gran trajectòria i que també ens ha fet aquest mural tan meravellós que jo dic, sisplau, deixa'l, perquè està molt bé. El Toni Comella, que tots coneixeu, un gran ceramista i que a més treballava amb molts arquitectes i que disfrutem moltíssim treballant amb ell. L'Anna Mas, com a fotògrafa de molts àmbits, però en especial també la Fundació Mies, i que li hem demanat que, tot i que el seu llenguatge és la fotografia, però bueno, una mica també vull recordar sobretot a la Carme Comelles, la dona del Jordi, la Carme Balada, ceramista, i la Concepció Escobet, que també van formar part d'aquest viatge que es va fer just al març de l'any passat. Jo no m'enrotllo més i li passo la paraula al Miquel Sitja, que és l'arquitecte de la Junta del Col·legi d'Arquitectes, que és responsable de l'àrea de cooperació, que, com sabeu, el 0,7% del pressupost del Col·legi d'Arquitectes el destinem a projectes i un dels projectes és aquest. Molt bé. Sí. Molt bé. Gràcies, Sandra, per les presentacions aquestes tan boniques de tot plegat. No? Bé, no sé si aixecar-me o no. Bé, no. Com a casa. Bé, l'àrea de cooperació, de fet, ja fa molts anys que hi treballa. De fet, la Sandra va ser
l'anterior responsable d'aquesta àrea abans que ho agafés jo, i és una àrea de cooperació doncs, que intenta donar suport a totes aquestes iniciatives al voltant de l'arquitectura, de l'urbanisme, tot allò lligat al món dels arquitectes, que es desenvolupen en projectes solidaris en països en fase o en procés de creixement, en procés de desenvolupament, que tenen uns índexs molt baixos, però també en territori local. No hem de descuidar que el nostre país també hi ha molts problemes, hi ha moltes associacions, moltes ONGs que treballen amb aquest tema de cooperació. Per tant, nosaltres tenim la doble vessant, la cooperació internacional i la cooperació local. Aquest projecte, no m'enrotllo gaire més de l'àrea, només que sapigueu que si teniu projectes o amics arquitectes que treballen amb ONGs, que tenen com un dels seus lemes treballar amb l'arquitectura en totes les seves vessants, doncs properament sortiran les bases de concurs, per tant les ONGs hi poden sol·licitar l'ajuda a través de les seves memòries de projecte, les avaluarem i si es dona el cas doncs els podrem ajudar una miqueta a subvencionar-los. Doncs és arrel d'una subvenció d'aquest tipus que s'ha desenvolupat aquest projecte que avui es presenta. De fet, el que va emmerdar tot això és l'Albert Faus, que no hi és aquí perquè ell és un arquitecte que viu a Ouagadougou des de fa ja molts anys, jo diria que des del 2010 o 2011, que s'ha establert a Ouagadougou. A partir de la crisi va dir aquest món no és el meu, busco noves reptes. I a través de treballar amb ONGs doncs va decidir que la seva vida es desenvolupava a partir d'ara a Burkina Faso. I ell ja ha desenvolupat la seva carrera com a arquitecte allà i ens va presentar just fa una miqueta més d'un any de dir hi ha una zona al sud de Burkina molt interessant que hi ha uns problemes de manteniment de les cases i ens convindria que el col·legi ens donés un cop de mà. Quan ens va presentar l'esquema de projecte, immediatament les alarmes es van encendre i dir ho hem de fer-ho ja i trobar els recursos allà on sigui. I va ser a través d'aquesta àrea de cooperació que vam dir, guaita, ens hi aboquem, decidim que és un projecte molt interessant perquè potser després ja ho explicarà algú altre, no? Potser més en Toni, no? Sí. Ho explicarà després de què va tot això. Primer l'Albert, el segon. Sí, ho explicarà l'Antoni perquè em sembla que aprofitar l'arquitectura com una eina de vivència penso que és bo. L'arquitectura no és un món només per arquitectes, sinó que nosaltres som un engranatge més perquè la vida sigui més fàcil per tothom. Llavors, és una cosa molt transversal i, bueno, jo li cedeixo la paraula a l'Antoni, que ell ho explicarà molt millor. Bona nit. Tot bé una mica circumstancial. Amb l'Albert ens vam conèixer en una conferència al pavelló Mies van der Rohe. Li vaig comentar que m'interessava molt conèixer l'arquitectura de fang, però de l'Àfrica negra, i va dir, això ho tens fàcil, doncs vine. Llavors, doncs, amb la meva dona Concepció i la Carme Balada vam fer un primer viatge l'any 2017 per conèixer, sobretot en aquell moment, un poblat que està tocant a la frontera de Ghana, que es diu Tiébélé, que és el lloc, diguem, més conegut on les dones fan aquesta recuperació de façanes i aquest tipus de decoració. I un dia, estan esmorzant a sota un mango, amb l'Albert, vam començar a dir que havíem estat a Tangasogó la tarda abans, vam dir, quina llàstima... Perdó... Doncs vam dir quina llàstima que aquest altre poble que està a uns 8 quilòmetres de Tiébélé, que havia estat també decorat i tal, doncs estigui en l'estat que està. I estàvem esmorzant sota un manguier a l'ombra i vam començar amb la Carme i la Concepció doncs, a fer una llista quantes dones convindria per restaurar aquest poblat, què costaria el material, però va ser com un divertiment en aquell moment. I va ser posteriorment que l'Albert va presentar al col·legi tot un projecte ja ben fet i no amb un paper qualsevol. I aquest va ser l'origen. Els contractes també signen amb papers d'aquest. El del Messi, sí. Jo faria una breu presentació, si voleu, una frase de resum del viatge. Doncs l'Agustí. O l'Anna. L'Agustí. Sí, jo? Bé, no, jo parlo res, molt breument del documental.
El documental jo crec que més val que en parlem després, perquè el que la gent es vol és veure'l, no parlar-ne gaire. Només dir-vos un parell de coses. Una, que bàsicament el que abans s'ha dit, que una mica el que intenta són veure el treball arquitectònic però molt lligat al treball de la gent. O sigui, és a dir, com el treball arquitectònic va lligat al treball de la dona. O sigui, no és un treball abstracte, sinó que va lligat al tema concret de la dona com ho fa. No? El documental va seguint el procés i a la vegada que va seguint el procés, en aquest sentit és molt didàctic, és molt, no és complicat, i a la vegada doncs, va veient com la dona treballa i és la protagonista de tota aquesta arquitectura. Això seria un tema, i l'altre únic que vull dir és agrair a aquest documental, com qualsevol treball té una assignatura, té una autoria, però ha sigut impossible fer-lo sense la col·laboració de molta gent. Tota la gent que en el viatge, que va ajudar molt, la gent després en la postproducció, els traductors, perquè també hi havia bastant dificultat de traducció. I des d'aquí vull donar un agraïment a tota la gent que està i que surt després en els crèdits, en el documental. Molt bé. Anna, Diana. Bueno, jo només dic que molt agraïda d'haver pogut participar en aquest projecte perquè no vaig estar al primer viatge i em vaig incorporar després, però que per mi poder fotografiar aquesta meravella ha sigut un plaer i un luxe, perquè és espectacular, ja ho veureu. Ja ho veureu. Pels colors, per les textures i després també poder fotografiar el treball de les 100 dones treballant plegades amb unes condicions com molt dures. I va ser, doncs, per mi, com a fotògrafa, a nivell arquitectònic i a nivell de documental, una gran sort. Sí, sí. A més, hem d'agrair la qualitat de les fotografies, que són fantàstiques. Són fantàstiques. Bé, jo, és que quasi bé no hi ha paraules per explicar el que veurem. Per tant, jo, si després tornem a seure aquí i en parlem, crec que serà molt més interessant perquè explicarem coses que haurem vist i les podrem entendre, perquè si no ens podem enrotllar molt i ens diran i ara què expliquen aquests? Ens ho mirem i després en parlem. De tota manera, si alguns moments de felicitat hem tingut a la vida ha estat en aquest projecte. Jo hi vaig tenir la sort d'anar-hi amb la meva dona i per tant compartir qualsevol minut del dia i de la nit, i això és meravellós. I llavors descobrir aquesta colla d'amics que molts ja ens coneixem, els altres els hem conegut en el viatge, i té un valor immens. O sigui, tanga sogo al cor, al cor. Si us sembla, doncs veiem el documental i després tornem a venir per si hi ha alguna cosa a comentari. Sí, ens anem tots avall. Tangasogo és un poblat situat al sud de Burkina Faso, format per petits nuclis familiars dispersos anomenats concessions. En aquesta concessió hi viu la família Alu, que pertany a la subètnia Gurumsi Kassena.
Tu n'as pas amené Yahoo des bébés. Maman avait la bébé. Ah bon, tu peux faire ça dans ton nez, ouais. Una de les tradicions més antigues dels Cassena és la tècnica dels enlluïts amb terra de les façanes i murs d'adob amb què estan construïts els seus poblats, una tradició que és tot un referent per a la comunitat. Aquesta tradició centenària ha creat una sabidoria que s'ha transmès a través de les dones, sobretot d'àvies a netes. Algunes d'aquestes cases poden tenir 100 anys, però a causa de les inclemències del temps s'han de refer cada 2 o 3 anys. Les dificultats econòmiques fan que les reconstruccions no sempre es puguin portar a terme. Aquest any, les dones de la família Alú, ajudades per més de 100 dones dels voltants, han refet i consolidat les construccions seguint les tècniques dels enlluïts tradicionals. El primer que cal fer és repicar parets i murs perquè saltin les parts del revestiment que s'ha fet malbé. L'aigua i la proximitat del pou és essencial per tot el procés. Les dones més joves són les encarregades de transportar-la a peu d'obra. Les dones mullen les parets, reparen les fissures tot aplicant un primer gruix de fang amb esgrament de vaca damunt dels paraments repicats amb la dava i preparen el llenç damunt del qual es treballarà. Del seu entorn treuen una terra argilosa i blanquinosa que és esmicolada i seleccionada amb les mans i amb eines com la dava o el bidori. Un cop llestos els paraments, es procedeix a aplicar un nou revestiment de base. Per tal d'aconseguir el material adequat, barregen l'argila amb bunyiga de vaca i aigua i durant una bona estona l'amassen amb mans i peus. D'aquí surt una massa tova, ideal per tapar les esquerdes i els forats que s'han fet aparents en repicar les parets. Thank you.
Una vegada tapats els forats i les esquerdes, es revesteixen les parets aconseguint una superfície uniforme que serà la base per l'enlluir. Sovint el treball va acompanyat de cants rítmics i repetitius, cants de treball que ens parlen del poble, de la vida, de llegendes. Els murs exteriors tenen molta importància en l'arquitectura cassena. Es fan servir tant per protegir-se del vent com per tancar i protegir els animals. La laterita, un sòl propi de les regions càlides del planeta, és el que fan servir com a base per fer l'enlluït. Extreta de zones properes al poble, una vegada seleccionada, és triturada amb el morter fins convertir-se en una terra fina que, barrejada també amb bunyiga de vaca i aigua, es col·loca sobre el revestiment de base. La laterita la duen amb les carbasses i amb les mans i amb escombretes, els veler, l'apliquen als murs, prèviament revestits amb la barreja de fang i bunyera. Thank you.
Tots els materials que utilitzen en el procés provenen del seu entorn. El treball de creació és fruit de l'estreta relació que tenen amb la natura, d'on extreuen tot el necessari. Amb pedres arrodonides, planes i polides, allisen bé els murs i les parets per tal de tenir una bona base per poder fer els dibuixos i pintar-los. Amb el gruix de la laterita encara tendra, comencen a dibuixar les sanefes. Amb les pedres més anguloses fan els diferents traços que definiran els dibuixos. Totes les dones participen en els treballs, col·laborant i aportant les seves habilitats. A partir del mes de març i abans que comencin les primeres pluges, al maig, les dones decoren les cases. Per a la decoració poden fer servir la tècnica més tradicional, la de l'argila i pigments naturals, o la més moderna, la del quitrà, pensada per espais més exposats a la pluja. Les dones de la família Alú han optat per seguir el mètode tradicional pel que fa a les cases i murs que queden a l'interior de la concessió. Però les superfícies que resten a l'exterior, les més exposades, les tracten amb quitrà i caolí. El grafit ben esmicolat a mà, amb l'ajut d'un molí de pedra, és desfet amb aigua. És el primer material que utilitzen per fer les sanefes. I unes plomes de pintada, lligades amb un cordill, és el pinzell per aplicar el grafit. Amb el pinzell impregnat de grafit, van resseguint les incisions realitzades sobre la laterita encara tova, els símbols que han de mantenir vius a la memòria, els ancestres i els records de la comunitat. Gràcies.
El color blanc s'obté del caolí que les dones van esmicolant i convertint en pols amb una pedra contra el terra a un ritme de vaivé. Significa la puresa i anirà combinant d'una manera suau amb els espais pintats en negre. Amb pedres llises van polint les zones pintades de blanc del caolí i de negre del grafit. És una creació col·lectiva, arrelada a la vida quotidiana de la comunitat. Ah,
L'enlluït de les cases i els murs es fa amb símbols que representen d'una manera esquemàtica i abstracta objectes, tòtems familiars i moments importants de la vida de la comunitat. Conto com a ebura. Conto com a edi. Els grans del mill representen l'agricultura, perquè gran part de la població depèn de l'agricultura i de la ramaderia. Aquí ens parla del viatge iniciàtic que algú ha emprès. Al tornar ha d'entregar el bastó al més vell de la família. És una manera de dir-li que és acceptat de nou a la família. És una manera de dir a les noies: vés en compte amb els objectes fràgils perquè no es trenquin. Els quadrats representen les teles i els amulets de protecció. I més amunt, els tamborins que serveixen per enviar avisos des de les terrasses. Quan hi ha quelcom a comunicar, es puja a la terrassa i segons el so del tamborí, la gent sap el que passa. La serp boa representa l'esperit de l'àvia. Cal fer-li ofrenes de mill, mantega de karité i sal. S'ho menja i continua el seu camí deixant la llar plena de benediccions. De vegades espanta els més petits, però no és gens agressiva. L'última fase de l'enlluït de les cases és l'envernissat. Es fa bullint les closques del fruit de l'arbre del nerè. A les parets es fa diverses capes de vernís per tal que el revestiment aguanti més les inclemències del temps. Un cop acabades, les cases agafen el característic to marronós propi del mètode tradicional casena d'enlluïment. Aquesta història que us hem explicat és una tradició que les dones grans han guardat des de fa segles. Per la comunitat, el paper d'aquestes és molt important. Són les transmissores del saber a les seves filles i netes. Chaque soir, on passe la cour de la grand-mère. Et puis notre belle-mère aussi, ils nous montrent ce qu'ils font avant. <t'en>
per saber la història de la comunitat, han utilitzat els símbols. Cada símbol parla de quelcom del poble i de la seva història. D'aquesta manera, les àvies han mantingut aquests coneixements fins al dia d'avui. I les dones, per la seva part, intenten conservar-lo per a les futures generacions. Jo crec que parlar és molt difícil. Home, Agustí, Toni, jo crec que la Rosalí ens parlarà en nom de les dones del món. Ui, molt difícil, eh? Sí. Bueno, donar-vos les gràcies per tot. La veritat, és tot un honor, no? Poder seguir-me aquesta paraula. Bueno, ja estic nervosa, eh? Ja m'estic posant negra, per com que no es veu, doncs ja puc... no es veu. La veritat que això ha sigut molt emocionant per mi, no? Tot un record, jo no sóc d'aquesta zona, però sí que tinc molt, diguéssim, aprecio molt aquesta etnia, perquè la meva iaia també, en el seu poble, va tenir cases així fetes, no? A mà, durant molts mesos, durant molts anys. I jo me recordo perfectament que deia que les dones hem d'aprendre a poder fer tot sense esperar l'home, no? Que això ja és un altre... Però sí que és cert que... jo no sóc... bueno, la política no m'agrada gens, però sí que he de parlar de Thomas Sankara, que deia que per alliberar les dones l'hem de responsabilitzar. Llavors, això, nosaltres com a dones i noies de Burkina Faso tenim això molt inculcat, eh? que ell deia, no?, que hem de donar l'oportunitat a totes les dones, i jo me recordo que ojalà que això arribi arreu del món,
que el dia 8 de març era el dia que les dones no cuinaven, no feien res, cap tasca de la llar. I era el dia que veiem els nostres pares agafant, bueno, cuinant, anant a comprar, que va ser l'únic president que va, la veritat, va donar aquest dia per un repòs de la dona, que jo sé que un dia no és suficient, però almenys era el dia que veiem els homes corrent al carrer per anar a fer menjar. I res, no? En aquest documental hi ha una cosa que m'ha cridat molt l'atenció, es diu la base. Hem de tenir una bona base. I què passa, sobretot amb les dones maltratades, no? Que clar, quan passen aquesta situació, llavors ja no hi ha base, perquè aquesta base hi ha algú que ho destrueix, que li deixa sense habilitat, que no li dona cap remei de poder tirar endavant els seus fills, no? I això m'ha cridat molt l'atenció, tenir una bona base. I ojalà que cap dona no es queda sense la seva base. I aquí acabo, perquè si no, xerro molt. Bueno, moltes gràcies, perquè ho fas molt bé. I prenem nota, això del 8 de març, aquí ara ni cap dona a cuinar, allà ho portem cap aquí també, que no fem... Bueno, moltes gràcies, jo voldria sobretot agrair, perquè crec que el documental està gravat d'una manera que jo crec que tots compartireu, que és com si haguéssim estat una dona més aquí treballant, no? I crec que això no és fàcil, sobretot no? L'haver-vos integrat d'una forma tan natural que com si no estiguéssiu allà, i això jo crec que no és gens fàcil, llavors aprofito ja. Bueno, no, a veure... Bé, a veure, el documental té una opció d'un tractament molt naturalista, o sigui, és a dir, no, ja d'entrada estàvem allà al mig, vull dir, vam estar 15 dies i estàvem allà entre elles, no? I llavors la idea era que sobretot el protagonisme no fos ni de la càmera ni de la fotografia, sinó que fos d'elles, no? I llavors aquesta va ser una mica l'opció documental, no? Llavors, per això una mica la idea és que siguin elles i el treball que fan, i el treball arquitectònic, realment el que volia destacar. Llavors també una mica el tema del temps, no? Per exemple, el tempo cinematogràfic intentat una mica, perquè hauria de ser més radical, però també s'ha de tenir en compte que això va amb una exposició, etcètera, etcètera, un tempo cinematogràfic que no és gens clipero, vull dir, sinó que és un tempo cinematogràfic una mica seguint el ritme del propi treball, no? Això també en el muntatge, doncs, també ho he tingut en compte. I, no sé, coses a destacar, sobretot el treball comunitari, que és un treball que jo crec que és molt important destacar, també he intentat destacar-lo, i el treball de... Per un costat, el treball per la comunitat, i per l'altre costat, el treball de suport mutu, o sigui, les dues coses. I un altre també, que jo crec que és un tema que també em va cridar molt l'atenció, és la seva relació amb els espais. O sigui, és a dir, no hi ha espais tancats, tancats potser amb els murs, no? Però no són espais interiors de la casa, no? Sinó que vaig veure que aquestes dones vivien molt interrelacionades amb un espai gran, no? Que això, m'imagino que amb la migració deu ser un xoc el passar d'aquest espai físic gran a un espai de pis, no? Per exemple. I aquest sentit col·lectiu en sentit individual, no? M'imagino. Destacar una mica aquestes coses, que són una mica quan ho anava fent, que és el que em semblava destacar. Perquè la part arquitectònica, segur que amb el treball de fotografia i a l'Albert i tal, quedava totalment cobert. Per tant, una mica la meva aportació pensava que era per aquí. Sí, el que deia l'Agustí, que... Vam començar el contacte en el poble amb una certa prudència, bueno, molta prudència, perquè érem els únics homes que érem allà. Perquè els homes de Burkina es barrejaven poc o gens amb el treball de les dones mentre treballaven. Els homes més aviat estaven a sota el manguier. Nosaltres havíem d'anar de tant en tant a sota el manguier perquè feia una calor que en el documental no es veu
i que de tant en tant havíem d'anar a l'ombra del mango, sobretot a les hores a les 2, 3, 4 de la tarda, perquè era insuportable i elles continuaven treballant amb la mateixa alegria i el mateix. I vam anar entrant fins a un punt que jo penso que ens vam sentir com transparents. Les dones no ens veien com un element extern. Hi va haver una relació sense poder parlar de res, perquè no ens enteníem de res, perquè molt poques joves parlen francès. I llavors doncs, hi havia una comunicació gestual que va ser important, però que ens vam apropar molt. I llavors, un cop ets a dintre, no arribes a desxifrar que hi hagi dones que manin. O sigui, no entens el dibuix, o sigui, no entens el mecanisme mental que nosaltres tindríem aquí. Comencem per aquest cantó, fem un plantejament, després anem a l'altre. Sinó que van treballant i el dibuix va avançant i no descobreixes ni la propietària de la casa que mana sobre la seva casa ni aquesta evolució estètica del dibuix. Estant 15 dies allà no ho vam desxifrar. Potser no vam tenir l'habilitat de saber-ho fer, però ens va estranyar molt això. Treball horitzontal. Era un treball... Bueno, jo no sé parlar tant de la dona com per això que dius tu, però va ser un fet. Inclús amb una recordo que feien broma, perquè estàvem negres del sol. Jo li deia amb una, dic, mira, ja tenim el mateix color. I llavors li ensenyava la panxa i diu, no, som blancs. Jo afegiria que si ja ho has comentat tu, la duresa del clima, que és que anaven a xorro, realment les condicions jo penso que eren molt dures, molt dures. I sobretot que mentre treballaven estaven cuidant dels nens també, moltes embarassades i molts cuidant dels petits. Això que suposo que s'ha vist, però que resultava curiós, no? Aquesta doble feina. Moltes dones embarassades, carregant aigua, fent qualsevol feina dura, no? Jo encara estic enlluernat d'haver vist això i recordar. Clar, aviam, nosaltres, no dic nosaltres perquè jo haig de parlar com si fóssim dos, de la Carme. Ja havíem fet bastants viatges al Senegal. Allà hi tenim uns amics que ens tracten com a família i nosaltres amb ells doncs, també. I sempre hem estat acollits. La diferència, que és el que parlàvem abans, de l'arquitectura del Senegal a la de Burkina, és que de sobte et trobes, si més no, en la zona que estàvem, que les cases no tenen teulades de palla. I això ja va ser un element exòtic per nosaltres, però que a més estiguin pintades, ja això és un regal per la vista, per l'estètica, per la història, per tantes coses que veus que hi han acumulades, que costa de creure. Nosaltres hem presumit molt d'aquest viatge. Esclar, a tots els nostres amics saben on és Tiebele i on és Tangasogo, perquè sempre els diem obre el mòbil i busca Tiebele i veuràs on hem estat. I això, esclar, els hi caien les llàgrimes. Hem estat l'enveja dels nostres amics perquè, esclar, tothom fa grans viatges, tothom viatja avui dia. Però anar a un lloc com el que vam estar nosaltres i sobretot compartir, encara que sigui només sense fer res, però que hi eres i veies l'esforç i no ho sé, i l'il·lusió i aquests cants permanents, cada cop i volta estaves allà sota el mango aixecant el canti i anava a dir el porró, però no... I senties a cantar i marxàvem per veure cantar i a ballar les dones. Clar, llavors jo aquí, esclar, hem de fer un gran elogi a les dones, i ara ja em sembla més bé perquè som tres senyors, diguéssim, i tres noies. Llavors, aquí ja està més bé. Però jo vull fer una gran defensa
aquells nois que treballaven i feien la volta en Ovient i que treballaven amb, o sigui, físicament tant o més dur que les noies i tampoc tenien la calor que teníem nosaltres, no? Clar, llavors l'esforç que s'ha de fer en aquell lloc que vam ser nosaltres, a Tangasogo, per qualsevol cosa, o sigui, per anar a buscar aigua, ja és un esforç. Això és a tota l'Àfrica, eh? Però, esclar, nosaltres hem viscut aquesta i heu vist aquelles palanganes que poder tenien 30 o 40 litres d'aigua. Esclar, és que això sol ja et posa la pell de gallina. Esclar, i en aquest cas era per treballar, però és per rentar els plats, per rentar els nens, per rentar la roba, per beure. En fi, jo torno a dir, o sigui, tenim aquí Burkina Faso al cor ja per sempre. Jo crec que, si us sembla, algú del públic, si vol fer algun comentari, algú vol dir alguna cosa, perquè jo crec que es tracta també, si es voleu fer un diàleg. Passem. Buenas tardes. Lo voy a hacer en castellano porque soy francés y mi catalán no da de sí, ¿no? Tuve la suerte con mi mujer hace, a final de noviembre, estuvimos en Tangasogo, estuvimos en Tiebere y estuvimos con Asís, el amigo del Albert, ¿no?, que nos explicó y nos hizo visitar todo Tangasogo, ¿no? Una maravilla, una maravilla. Y yo diría que incluso me falta algo en el documental, el interior de las casas, porque el interior también es fenomenal, cómo está montado, cómo viven, etc., ¿no? Yo mi pregunta era, es un proyecto muy bonito y le queréis dar continuidad, porque nosotros que estuvimos en noviembre, y no sé si lo sabéis, evidentemente ha pasado la temporada de lluvia y hay una parte, digamos la parte derecha cuando entramos, lo que habéis comentado que está hecho con alquitrán, que se ha ido abajo por la lluvia y hay una parte de los edificios que se han derrumbado. Eso es realmente una pena, ¿no? ¿Vosotros tenéis un proyecto para poder seguir de tal manera que lo que es una maravilla puede durar un poquito más en el tiempo? Y hablando también que estabais comentando Tiebere, la famosa Cour Royale que estuvimos días visitando por la mañana, por la noche, porque los colores cambian totalmente si es por la mañana o por la tarde. Es una pena porque realmente yo creo que es una de las maravillas del mundo y está al borde de estar abandonado, porque la región de Tiebere tiene otro problema actual, que como lo habréis seguro visto, hay muchos buscadores de oro, hay muchas minas alrededor. Y el gobierno, bueno, la evolución hace que toda una parte de la montaña que está yendo justamente de Tiebere a Tangasogo ha sido más o menos dado a los canadienses que van a hacer explotación de minas y todo esto y la gente ve que no va a tener mucho futuro, ¿no? Además, con los problemas que hay en Burkina, solamente viene turismo de Ghana y pocos como nosotros que nos perdimos aquí. Y estuvimos hablando justo antes de salir con el señor cónsul de qué riesgo hay, ¿no? Entonces, ¿realmente podéis ayudar a que... ¿Cómo se podría hacer para que esto dure mucho más tiempo? Porque necesitan dinero para hacer todo esto, ¿no? Y, bueno, y de nuevo, gracias por lo que habéis hecho porque realmente es una maravilla. Bueno, si alguien más tiene una pregunta, en realidad nosotros tenemos la suerte de que Albert Faust es un arquitecto que está allí, con el cual colaboramos desde hace bastantes años haciendo cooperación y le seguiremos haciendo, digamos, seguimiento gracias a que tenemos a él, que a mí me gusta como anécdota, que es que en las escuelas que hace Albert Faust la gente busca el aire acondicionado, ¿no? Porque como las construye con tierra y con materiales locales, que no es lo habitual ahora en muchos proyectos de cooperación, pues la gente busca el aire acondicionado y digo, no lo hay, lo que hay son dos cubiertas, dos paredes, ¿no? Y se está muy fresco porque realmente el calor es importante, ¿no? Y un poco para que Albert es el arquitecto, ¿no? Porque realmente no hay, ¿no? Y creo que esto también es importante darle visibilidad. ¿Algo más aquí? Sí.
Nosotros que habíamos estado el año anterior, antes del proyecto de Tangasogo en Tiebele, visitamos Tiebele otra vez y realmente apreciamos lo que usted acaba de comentar, que había perdido mucho en un solo año y, claro, este es el problema. Yo no sé si... Es que es muy difícil cuando, el primer mundo entra en contacto con el tercer mundo. Porque hay que ir con mucho respeto en tocar nada, porque es un equilibrio inestable. Yo me imagino que se podía desarrollar más, estoy improvisando, pero que se podía desarrollar más la impermeabilización a partir del NERE. El otro día estaba en contacto con el IAC, el Instituto de Arquitectura Avanzada de Cataluña, que están haciendo impresión digital con barro, que están imprimiendo casas, y están haciendo todo un trabajo de mezcla de enzimas con la arcilla, con la intención de que perdure mucho más. Yo pienso que hay que unir estos mundos, pero para dar información, pero intervenir lo mínimo. Yo hago cerámica, estuvimos en Bungú. Es una maravilla absoluta, con un equilibrio perfecto, con el mínimo de coste de energía, y que debemos tener un respeto enorme en intervenir el mundo occidental en estos casos. Hay que ser muy precavido, muy despacio. ¿Algú més vol parlar? Més vinculat a les dones? Les dones. Sí, que ens parla. És alumna. Bonsoir tout le monde, je m'appelle Ashley Koulibaly et je suis étudiante en architecture à Barcelone. Bona tarda, es diu Ashley Koulibaly i està estudiant la primera any d'arquitectura a Girona, no? A Barcelona. Disons que c'est vraiment bien pour moi de voir la présentation que vous avez faite. C'est vraiment quelque chose de génial parce que ça me fait plaisir de voir que vous valorisez la culture burkinabé. Et ça a toujours été pour moi quelque chose de vraiment fantastique, la manière dont ces femmes construisent les bâtiments dans les pays Gurungsi, dans les pays Gurungsi. Diu que està molt contenta per el vostre projecte, perquè estiu apoyant a Burkina Faso, que no és un país molt conegut. Hi ha molta gent que no conec Burkina Faso i, sincerament, està molt contenta. Bueno, que està valoritzant molt l'arquitectura de Burkina Faso, exacte. I doncs, voilà. J'espère, bon, j'ai toujours voulu être architecte et pour moi, c'est... Disons, je m'inspire, je ne sais pas si vous le connaissez, d'un architecte, Francis Quéré. Vous connaissez Francis Quéré. Il a construit beaucoup de bâtiments, disons, en utilisant des matériel naturel, vous voyez. Donc... No, ella coneix, està estudiant arquitectura i coneix també el Francis Quéré, que és un arquitecte també de Burkina Faso, però que treballa aquí a Berlín, a Alemanya, però que també ha fet molts equipaments educatius molt interessants, una mica de l'estil de l'Albert Faust, diguem que treballen molt recuperant aquests materials naturals, però amb arquitectura moderna, no? per copiar el millor, no? del món. Ja està, ja s'ha fet una interpretació personal. Hola, aquí som un petit grup que també tenim Burkina Faso al cor. Nosaltres ja fa 20 anys, alguns de nosaltres que hi anem, i vam crear una ONG que es diu Aigua per al Sahel. També pensem que no s'han de fer grans coses ni de tocar molt la manera com viu, però hi havia una cosa que sí que ens semblava important i aquí ha sortit, que és l'aigua. I nosaltres el que fem és fer pous d'aigua potable, com el que ha sortit aquí. Doncs, bueno, en portem uns 200, o sigui, una mica... Ja puc presumir, podem presumir, perquè realment estem contents. I també li volia... Parlant de la dona, bàsicament,
que precisament és veritat que Burkina Faso és l'únic, bueno, que jo sabia, és un dels països en què més es celebra. La Rosalia no ho ha dit, però que ens ho pot recalcar, cada 8 de març es fa un teixit commemoratiu que moltes dones porten. Sí. Hi ha un lema que precisament he preguntat avui a una amiga de Burkina que quin era el lema d'aquest any i m'ho ha dit, que és contribució de la dona a la pau i a la seguretat. Sí. Estan bastant preocupats els burkinabesos perquè des de fa poc s'estan, sí, està baixant el perill jihadista, no? I suposo que és per això, perquè a vegades hi ha coses molt més de dones, com és parir sense perdre la vida, o perquè tot això, o sigui, passen moltes coses que la dona necessita, doncs, molt protagonisme, però gràcies a Sankara, sí, això va continuar. I precisament un dels primers, els governs de Sankara, tenien la paritat abans que existís el nom de paritat. O sigui que realment... Sí, sí, la paritat, total. I, bueno, tu em pots parlar molt més que jo, però sí, com que he vist que et paraves, doncs jo pensava, això s'ha de saber. La veritat, sí, que... I és així. Que ha sigut una sort, no? Perquè en aquell moment tenia entre 10 o 11 anys, però jo me recordava que anàvem a l'escola... però amb aquest orgull, no?, de ser dona, de ser nena, no? I això sempre l'hem portat, no? I ell sempre deia, no?, que no cal que busquem coses fora de Burkina, que Burkina ja té matèria, el que hem de fer és posar-nos a treballar, no? I jo, la veritat, estic molt orgullosa, no?, perquè vaig veure que hi havia un grup d'estudiants amb el tema de dependència i tot això, que deien que, bueno, que han de lluitar per Catalunya copiant aquest model de Burkina, no? Perquè ell deia, perquè anàvem nosaltres per al carrer i dèiem Burkina Faso o la morte. Era això, no? La veritat, que anàvem a l'escola, però deia la nostra pàtria, no? Perquè de fet deia, no?, el país dels homes integres i tothom ha de posar a treballar i que no cal que mirem a fora, no?, fora de la frontera, no? Però que la que tenim és només la feina. I jo això és, bueno, no sé si hi ha gent que treballa aquí a l'administració, que sempre ens queixem, que falta recursos, però aquí els pocs recursos que tenen aprofiten fins a l'últim, que tot s'hi val, no? Que jo tinc les meves nenes aquí, però sempre es queixen, no? I aquesta falta de nosaltres, no?, com a immigrants que venim aquí i no som capaços, us dic, perquè els nostres fills que han nascut aquí, no som capaços de transmetre això, aquest valor. Jo sempre parlo amb el consul de quina llàstima, perquè el context i tot això és tot marcat, hora, treballar a casa, això, tenir un deure, no sé què, però hi ha altres valors, no?, que això, que podem transmetre als nostres fills. Jo vinc de Girona i tinc ja moltes dones de Mali i tot això, i són analfabetes, però diu, la millor escola és l'escola de la vida, que elles saben, que encara que elles no saben llegir i escriure, però que tenen una altra experiència de la vida, i que això ja és una altra escola, que és el que més val, no? I ja està. Gràcies. Sí. La Llucia, es veu que ens vol fer... Jo només, no sé qui algú ha dit que ens agradaria veure les cases per dins, i em pregunto si això és el que se'n deia als anys 30 o així, l'arquitectura sense arquitectes, un exemple de l'arquitectura sense arquitectes. I em preguntava si al futur aquesta arquitectura ja s'havia acabat, o si seguia aquests models de cases o ja no continuava així. I, bueno, això no, pensava... Bueno, és l'arquitectura popular, que també la tenim aquí, sí, que és que l'arquitecte és l'experiència de centenars d'anys, no? Yeah. Vull dir que és un treball de col·lectiu de moltes generacions. I bé, el moment actual doncs genera uns canvis, no?, de vida i uns canvis de model de viure i de ciutat que fa que tot això, no?, la ciutat gran,
doncs es perd, no?, aquest vincle i aquesta coherència tan... Però jo crec que és bonic veure-ho perquè també ens permet una mica, doncs, per què no tornem a fer aquestes festes, no, de, no només per cuidar la casa que fa falta, sinó per passar-nos una estona cantant, ballant, no?, que això també és part de la vida, no?, també disfrutar del treball. I que jo crec que és mirar-ho no amb nostàlgia, sinó com un aprenentatge per endavant, no? Hi haurà una exposició posterior que, evidentment, tenim molta documentació dels interiors de les cases, però com que les dones estaven intervenint en les façanes, en aquest documental no hi és. Però dir que el poblat està organitzat amb tres tipologies de cases diferents: una rodona, que és pels joves, una casa quadrada, que és pels matrimonis, i la casa en forma de vuit amb dues habitacions, que és per l'avi i per la persona gran. Llavors, doncs, cada tipologia de casa marca l'estat de la persona del poblat, si m'equivoco. I llavors, doncs, es va construint entorn a aquestes cases i es tanca amb aquests murs perquè en el centre hi ha el graner i es pot tancar el ramat, el bestiar, a l'entorn d'aquestes cases, i això, tot això forma una unitat. I una cosa també que aquí costa, aquí no era el moment d'ensenyar-ho, és el per què les portes tan baixes a les cases, que és un concepte de defensa, perquè les cases són molt baixes i just a l'entrar hi ha un muret d'aquesta alçada que dificulta l'entrada dels animals, però també dificulta l'entrada d'un possible enemic, perquè entres amb inferioritat a dins de la casa, perquè t'has d'ajupir, has de passar per un mur i estàs indefens, no? O sigui, és una fortificació d'aquestes cases. Va durar un dia sencer o dos dies? No, 15 dies va durar. Ah, vale, pensar que perquè a l'hora de fer la pintura i a fer les marques... 15 dies. Tenen que estar tova, no? Tenen que estar tova les per fer les marques. Sí, però d'una manera que sembla caiguda del cel, sí. Va avançant, controlant el grau d'humitat de l'argila i acaben una casa, llavors en fan una altra i tot això ho programen elles, no sé com. Perquè així es posen, mantenen l'humitat. I en algun punt es veu, comença per dalt, i llavors... I treballen així de cap per avall, vull dir que... Tant dibuixen de cap per avall, de cap per munt, vull dir... Bueno, va durar 15 dies, que és el que va passar. Ah, sí, sí, sí. I elles continuaven treballant. Jo voldria felicitar tot l'equip perquè verdaderament penso que és un documental molt excepcional, molt ben fet, molt, molt sensible, molt, i penso que valdria la pena que hi hagués una màxima difusió, que arribés a escoles, que arribés a grups de dones, de centres cívics, i fins i tot presentar-ho a festivals, i no només d'aquí, sinó a fora, a l'estranger, perquè, o sigui, penso que és de moltíssima qualitat i us vull felicitar. I les dones, bueno, d'alguna manera, esclar, hi ha d'això, però és un treball d'equip, doncs, una mica seguint el que heu fet. I tenia la pregunta de, perquè s'ha vist una concessió, però aleshores vosaltres heu fet aquesta concessió o el resta de Tan Sagosó, o és aquest, diguéssim, la vostra... No, només va ser la concessió de Tan Gassogó. Ah, però Tan Gassogó és una concessió, és una diguéssim, concessió. Només n'hi ha una. Només és una família. És una família, diguéssim. Hi ha una família. Però llavors hi ha altres, que també... Sí, que però també que no s'han arreglat tant. No, responent al que em deies de l'aigua, sí. Aquesta festa que ballaven al final, doncs una de les dones grans va prendre la paraula i ens va demanar que, ja que nosaltres havíem pogut ajudar amb aquest projecte, a veure si els hi faríem una presa. Com que a Tiébele hi ha una presa, hi ha un llac, doncs van demanar a veure si nosaltres podíem ajudar a fer un pantano, una presa. I bueno, ho transmetarem. Estan a l'aire. Ens tanquem? Sí. Hi ha una altra paraula, si no anàvem per tancar l'acte. Hola, bona tarda, què tal? Felicitat pel projecte, perquè és meravellós, perquè parleu de dones, parleu d'arquitectura, parleu d'art,
parleu de fotografia, parleu d'imatges, és a dir, és meravellós. Jo me recordo un vídeo sobre l'arquitectura en Burkina Faso, que està en YouTube, que és sobre la construcció d'aquestes cases, on se ve les parts dels homes que construeixen la casa, després les dones que fan la part de façana. Però aquest vídeo és meravellós perquè descriveix exactament què utilitzen totes les fases i crec que és magnífic, és una aportació més al món de l'arquitectura amb terra que feia falta realment. Volia demanar una cosa sobre les dones. Les dones venen també d'altres pobles, em sembla, no? I durant 15 dies han treballat amb aquest projecte i després han marxat o es quedaven allí tots juntes? Cada dia. Cada dia? Sí, sí, i a peu. Venien de les concessions de l'entorn i venien a peu. I una bicicleta no hi havia. Sí, sí, sí. Sí, sí. Venien a peu, o sigui, tota la gent venia... Sí, és una manera, no? Perquè hi ha la col·laboració i després aquestes dones d'aquesta concessió també anirà per ajudar l'altre grup de dones i fan això també tot el treball de camps també, no? L'agricultura i tot això, llavors van fent un treball comunitari molt solidari. Si es veu que totes les dones col·laboren, llavors és una manera bueno, ajuda mútua, per dir-ho així, vale? I això mai no es perd, no? I com es fa això? És a dir, hi ha un networking interno? No, sí, cantant, ja ho veus, no? Cantant i ballant, no? Però generalment hi ha dones grans responsables que comuniquen això. Mira, tal dia farem aquesta casa, llavors necessitem la vostra col·laboració. I llavors quan fan això, després l'altra concessió també i van, no? És com, bueno, un intercanvi, però en les obres i en tot, sí. Només dic que quan l'Albert va començar aquest projecte era el mes de novembre que va començar a plantejar i fins a arribar a començar a executar l'obra van passar 2 mesos d'això, d'aquestes negociacions i d'organitzacions internes amb moltes dificultats per part dels homes, que sempre hi posaven traves, que això és el que ens comunicava l'Albert, diu, tenim un tio allà que només fa que posar-nos frenos, frenos i frenos, no? Fins que al final ja el van fotre fora i diu, aquí manem nosaltres i ja està. No, jo, si us sembla, tanquem l'acte també, agrair la vostra presència. Com bé deia o com s'ha explicat aquí, això tindrà una continuïtat amb una exposició que suposo que intentarem inaugurar el mes de setembre al Museu de Granollers, ja si som capaços, i que volem que sigui itinerant per tants llocs com sigui possible. Per tant, per ensenyar una miqueta aquest concepte. I no ens quedem tant amb l'exotisme o aquesta cosa tan folclòrica de l'Àfrica, sinó el treball aquest comunitari, el treball de responsabilitat de les dones, al final acaba sent una anècdota, no? I treure'ns una miqueta també aquesta visió occidental, ostres, pobrets que fan això. No, no, vull dir, nosaltres ens hem de mirar apartant-nos-en. No hi podem intervenir, i em sembla que Antoni ho ha dit molt bé, hem de ser molt respectuosos amb els seus procediments, amb els seus processos, amb els seus tempos i que sigui la pròpia societat que vagi com demanant les ajudes que creu necessaris que nosaltres els hi donem, però mai amb la visió, diguéssim, de l'occidental, la visió que nosaltres els hi volem solucionar la seva vida. Em sembla que això és una cosa bàsica per la cooperació que nosaltres intentem respectar des d'aquí al Col·legi d'Arquitectes. Per tant, si allò que deien abans, si hi ha alguna ONG que diu, ostres, volem continuar tot això, i ens, bueno, feu tots els procediments de constituir-vos tal i qual, doncs mira, les bases sortiran d'aquí 15 dies i podeu optar a un petit ajut del projecte. I com que això és transparent, perquè tot això, el Col·legi d'Arquitectes és molt transparent, no sé qui parlava de bueno, aquestes ajudes que deia de l'administració, tal i qual. Tot aquest treball ens ha costat 6.000 euros. No ens ha costat més. Per tant, ja esteu molt rendiment de molt pocs diners. I això és una cosa que també penso que s'ha de valorar moltíssim, sobretot per l'aportació voluntària de moltíssima gent. I no es van gastar en viatges. No ho permeten. Jo, si us assemblo, ho tanquem aquí. Moltes gràcies. Ah, volies dir una cosa. Avui fa un any just que embarcàvem. Ah, doncs felicitats. Doncs moltes gràcies a tothom.